Bon dia a tots els lectors de la revista Cant Vermell. Bé, aquest vídeo és per continuar amb la dinàmica que tenim al poble de Capdepera. Crec que han d'extremar les mesures de seguretat en relació amb el Covid-19 i recordo-vos que teniu tots arruïnats, teniu unes cases impressionants i per tant vos anima que vos quedeu a que vostre i que sortigueu el manco possible en el carrer. Sobretot, i això sí que no en sou conscients i no heu de ser més conscients, molta compte quan tenigueu en els supermercats. És els llocs amb més possibilitat d'infecció que podeu trobar. Per tant, sobretot, modulau molt el que necessiteu que vostre i modulau molt els moments en què heu d'anar a comprar. Els llocs amb més probabilitat d'infecció són els supermercats avui per avui. Capdepera continua sana i estalva per ara, però evidentment jo crec que és perquè tant policia local, guàrdia civil i les mesures que s'han pres a partir d'ara en el Real Decret i abans en el banc de Valdia les heu fet cap. Per tant, vos animo que continueu aquestes mesures i tots plegats facem bonda i facem vida de casolana, que és el més important de tot.